thought you were alone tonight. You've been up far too much lately. I'm the elder man. She's in love with him. Pel rival que enfrontàvem, que és un rival de la part baixa, doncs, era favorable per poder treure els tres punts. Crec que l'hem encarat força bé. La primera part hem fet una primera part molt seriosa i bastant efectiva. Hem encarrilat el partit al 4-0 del descans. I, bueno, la segona part ens hem relaxat una mica, segurament, ens hem contagiat. I bueno, al final hem fet una empenta de nou per deixar el marcador on creiem que tocava i bueno, important per nosaltres treure els tres punts avui, que ens calien molt.